L'entrenador del Balaguer, Jordi Cortés, fa una crida als seus aficionats de cara al partit d'aquest cap de setmana contra el Cornellà. Els balaguerins juguen en un dia i una hora poc habitual, dissabte a les 8 del vespre, amb l'objectiu de tenir més temps per a preparar el partit de dimecres vinent a Vilanova. Coincidint que no hi haurà jornada de la Lliga Professional de Futbol, el tècnic balaguerí confia veure un bon ambient al camp que ajudi als seus a sumar 3 punts que els situarien en una posició molt còmoda a la taula. Hem pensat que per circumstàncies, per planificació, per tenir un dia més de descans per la jornada intersetmanal de dimecres a Vilanova ens aniria molt bé i hem avançat aquest partit a dissabte. Jo espero que hi hagi genteta perquè la gent vingui a animar-nos, perquè tenim una oportunitat de ficar-nos en zones de privilegi, diguéssim, i el fet que no hi hagi Lliga Primera Divisió, això, que animi la gent a poder acudir al municipal a veure una victòria més dels nostres.